Dos quarts de 10 del matí, ho veníem dient des de dilluns, que avui tindríem el primer línia directa amb l'alcaldessa d'aquest any, 2022, i efectivament, aquí estem amb l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, a l'estudi 1, disposats a celebrar, a tenir aquesta primera conversa de 2022, una conversa que podeu seguir, ho recordem també, a través del Facebook de la ràdio i el Facebook de l'Ajuntament també. Aquí estem amb l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom i, en primer lloc, molt bon any. Pels que no hàgim tingut l'ocasió de veure'ns, esperem i desitgem que segur que serà així, que serà una miqueta millor que el passat, sobretot amb aquesta maleïda pandèmia que encara ens està... Bueno, la tenim molt present encara a les nostres vides, tot i que sembla que va... es va contenint una miqueta pel que ens diuen els sanitaris, però vaja, tot i així encara ho tenim una mica complicat, hem de continuar mantenint les normes sanitàries, però sembla que anem a millor. Per tant, molt bon dia, molt bon any i res, una vegada més tornem a seguir. Doncs estem aquí, com sempre, l'alcaldessa està disposada a rebre les vostres trucades, les vostres opinions, queixes, preguntes, ja sabeu. Per tant, el que és necessari i imprescindible són les vostres intervencions. Intervencions que us recordem, com les podeu fer? Podeu intervenir en directe al 93 574 1314 o enviar la vostra pregunta en un missatge d'àudio de WhatsApp al 608 74 80 18. També un missatge al Facebook de Ràdio Santa Perpètua o a través de radio@stperpetua.cat. Doncs ja veieu, aquests són els canals per poder-hi accedir. Sabeu que li donem prioritat a aquelles missatges que ens arribin al directe, al telèfon del directe, al 93 574 1314, i també els whatsapps d'àudio. I precisament per un whatsapp d'àudio que ens ha arribat, començarem aquest línia directa de 2022. Hola, soy aquí un ciudadano de Santa Perpetua, me llamo Jordi, quería preguntar a la alcaldesa que si sabe ya qué fecha tiene previsto abrir la estación de la R8 en la granja Soldevila. Isabel, aquesta és la pregunta, la gran pregunta, no?, que ens fem tots. A veure, és la gran pregunta, la tenim a tocar, però la veritat és que quan les coses no depenen d'un mateix o de l'Ajuntament i depenen d'altres administracions, doncs, bueno, no està a les nostres mans. Anem amb molt de retard, vam acabar les obres el juny, maig-juny, ens van dir que com a màxim que vam ser el primer municipi que en lloc d'una vegada acabades les obres hi havia un plaç de 3 mesos, nosaltres ja ens va enganxar una nova normativa que hi havia un plaç de màxim de 6 mesos, per tant ja es va allargar aquest temps. Aquests 6 mesos ja han passat, estem en contacte permanent amb el que és la direcció de Renfe perquè ens concreti l'entrada en funcionament de la nova estació. Pel que ens expliquen, estan en procés de validació de tot el que és la infraestructura. No és només la construcció de l'edifici, sinó que després s'ha de validar tot el que és l'estació, les vies, la catenària, la senyalització, totes les mesures de seguretat. I, bueno, totes aquestes mesures ens les dicten la normativa europea. Per tant, s'ha de complir tot, s'ha de fer la revisió, s'ha de posar tot en marxa i s'ha de comprovar que estigui bé. Estem a l'espera que aquest procés finalitzi el més aviat possible. Jo estic en contacte directe amb WhatsApps, amb trucades, amb escrits, amb Renfe. La directora ens va dir que i ens va demanar disculpes perquè jo li vaig dir, escolta'm, que el pla ja s'ha acabat, això ja s'hauria de posar en marxa. És la primera estació que fa directament Renfe. Recordeu que tot això va començar amb Adif, després es va fer el traspàs a Renfe, és la primera que fan i s'estan trobant, bueno, doncs amb algunes dificultats a l'hora d'acabar de tancar tot aquest tema. Jo volia que això comencés, que els estudiants anessin a principi de curs a la universitat amb tren, després ja vam veure que se'ns allargava, vam dir, bueno, abans la portaran els Reis, doncs no. No és que no ens hagin portat bé, però l'estació no ha arribat, jo espero que ha d'estar al caure. Però ja no m'atreveixo a dir dates ni m'atreveixo a marcar plaços perquè, repeteixo, quan no depèn del mateix Ajuntament, estem en mans d'altres administracions. El que ens consta és que Renfe ja ha acabat la feina, però que ara s'ha d'enviar a Madrid per tal d'acabar de fer la validació des d'Adif i esperem, nosaltres no parem d'insistir, per tal de que la puguem tenir en funcionament el més aviat possible. Aprofito per dir que totes les obres que s'han fet al voltant, tots els accessos a l'Avinguda Girona, el camí de la Granja, això sí que depenia de l'Ajuntament, està tot acabat, ha quedat superguapo, jo penso, guapo i accessible,
que teníem una gran dificultat de l'Avinguda Girona fins aquí per baixar. Realment l'obra ha quedat espectacular, hem tingut molta sort amb l'empresa també que ens ho ha fet, i bueno, tot això, el que depenia de l'Ajuntament, està acabat. I aquí esperem, no serà per falta d'insistència, que la puguem tenir en marxa el més aviat possible. Doncs anem amb una trucada, que tenim la primera trucada del 2022, és la Carme. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Estrella, bon dia, Andreu, bon dia a tot l'equip i, sobretot, un gran bon dia a Isabel. Molt bon dia, Carme. Igualment, igualment. I que, bueno, que aquest any sigui, si més no, pitjor que el passat. Pitjor? No, que si més no, no sigui pitjor. Ara, ara. Molt bé, Carme, molt bé. Això és el que desitgem i esperem tothom, i tant que sí, i tant. Molt bé. Doncs mira, aprofito per parlar amb tu, que ja feia dies que ho volia, perquè ara mateix estic traient el meu gosset. Suposo que saps que sóc un amant dels animals. Vius a la Plaça Nova. Exacte. Vale, situada. Estic ara mateix al Parc de la Ribera. Sí. I aprofito perquè he pensat amb tu i dic, vaig a trucar-la, per quin motiu? Digue'm. Un, què ens trobem? Tots els que tenim dret a utilitzar aquest espai, sí, que podem deixar anar els nostres animals, sí, ens trobem que quan arriba el mal temps, en aquest cas de les 5 és fosc, 5 i pico, no hi ha ni una llum. Sí. No hi ha llum, per tant, no podem treure els animals. Aquest és un gran problema, perquè els animals tots tenen que anar sols algun rato durant el dia. Evidentment. Què passa? La majoria de gent els porta al parc municipal. Allà està prohibit deixar-los anar. Sí. Però, a més, el que és incívic ja de naturalesa, en allà està ple de cagades, directament. Sí, sí, noia. O sigui, és impensable tu sortir d'allà una tarda i que no vagis amb la tifa enganxada al peu. Sí. I això, la veritat, que m'agradaria, per una part, reclamar que es faci més vigilància allà, perquè considero que és un parc infantil, i tots aquests incívics se'ls ha de penalitzar. O sigui, no queda un altre que això. I respecte al Parc de la Ribera, aviam si, per una vegada, ens poseu alguna llum. O sigui, jo acostumo anar a Palau gairebé cada dia, caminant, i quan arribo a Palau em trobo que hi ha faroles amb plaques solars. I en tens una cada 25 metres. Vull dir que és impressionant. Mm-hmm. El camí està totalment senyalitzat. Arribes aquí, que pertany al poble, que és el Parc de la Ribera, que ho tenim a tocar, o sigui, és que està a 2 minuts i no veus absolutament res. Qual cosa vol dir que no podem venir. I segon tema, com que els caps de setmana diria que es fa botelló, arrenquen les papaleres. O sigui, passa un senyor, un camionet, no sé qui és exactament, i treuen totes les papaleres. Què passa? Que els que venim aquí i volem ser cívics, el que no pots fer és fer 4 quilòmetres amb les bossetes a la mà. Què vol dir això? Que molta gent ja no ho recull. I clar, tenim aquests dos problemes. Però el de la llum és important, però el de les papereres també. A més, sí, que cada cop que es fa algun botellón, trenquen papereres, però ja no el substitueixen. Això vol dir que si n'hi havien 4 al tram Pont Vell fins Mossos, ara només n'hi ha una. I clar, no substitueixen i és un problema per nosaltres. I per última vegada, i per última cosa que t'he de dir, és que es va parlant de la llei dels gossos dels PPs, que se'ls diu, que lògicament n'hi ha alguns que no ho són, però ara em trobo últimament que aquí al parc n'hi ha molts, molt dolents i tots sols. I aquí ningú fa vigilància. I d'aquestes 3 qüestions, doncs m'agradaria que, si més no, em poguessis donar, si no una solució immediata, doncs què fem tots els que tenim animals i estem aquí. Perquè bé, jo parlo, però parlo en general. Que sí, que sí. Moltíssima gent. El que tu t'hi trobes, s'hi troba també altra gent. Exacte. Mira, el tema del Parc de la Ribera, en principi, aquest parc no està dissenyat, no estava dissenyat, que les coses sempre es poden repensar, però aquest parc no estava dissenyat
perquè hi hagués il·luminació, i de fet això és històric i sabeu que mai n'hi ha hagut. Una altra cosa és que de vegades la ciutadania et marca per canvi d'hàbits o per utilització dels espais que hi puguem fer doncs, algun canvi. En principi sempre ha sigut com un bosquet, sempre s'ha utilitzat més de dia, però bueno, jo recullo la teva proposta, ho parlaré amb equip de govern i mirarem si podem fer alguna cosa perquè, repeteixo, tot i que no estava pensat ni dissenyat perquè hi hagués llum, però si ara l'utilització i el dia a dia la ciutadania ens marca que per allà hi passegen doncs, quan és fosc, doncs ho comentarem i et diré alguna cosa, Carme. El tema de neteja al parc municipal, evidentment ho comentarem amb l'empresa de neteja, es neteja... És molt important. Sí, sí. Isabel, t'he de dir que cada dia, perquè jo és cert que hi vaig, perquè al dematí faig un gran passeig, inclús vaig fins a Palau caminant i torno, molt bé. Però a la tarda faig un passeig de 10 minuts. Necessitats i cap a casa. Sí, sí. I al parc municipal hi ha moltes persones que porten gossos perillosos sense lligar, deixant els excrements en allà al mig i passant absolutament de tot. I què passa? Sí. Jo m'hi he enfrontat més d'una vegada. Però ja t'he dit sempre, Carme, que no ho facis. Que no ho facis, perquè la persona que té aquestes actituds incíviques pot tenir qualsevol reacció desagradable i pagar-ho tu, tot i que és veritat que jo de vegades també m'hi enfronto, perquè en moments que ni ho penses i davant d'aquests incivismes, doncs, bueno, et surt de dintre i ho fas. La neteja al parc, evidentment, que no és la solució, però ha d'estar net, ho passaré també a l'empresa de neteja, perquè... incrementin més la freqüència, perquè la veritat és que s'hi passa i es neteja, però segurament no n'hi ha prou. El tema del cap de setmana, tu mateixa ho has dit, Carme, que treuen les papereres al camí de la plec. És que és que si no les traiem, se'ns les emporten. I, per tant, imagina't tu les hores que gastem de tots els treballadors traient i posant papereres cada cap de setmana. Quina és la realitat de després? El que tu dius, que si quan passeu aneu a passejar encara no s'han tornat a col·locar les papereres, doncs no teniu a on llançar-ho. La veritat que és un problema... Que a partir d'avui divendres ja estarem sense papereres fins dilluns. Clar, és que és el que tu deies, Carme. Si no les traiem, se'ns les emporten, les trenquen i això ho paguem entre totes i tots... I no volíem que fos així i tenim aquesta doble feina cada cap de setmana fent-ho. Ara, és cert que llavors us trobeu amb aquesta dificultat. Clar. No ho sé, li donarem un parell de voltes també. Si pot, no ho sé, ara estava pensant en algun altre tipus de recipient que no sigui paperera, però no ho sé. Hi ha llocs, Isabel, no i permetem que em traspassin el que no em correspon. No, digues. Però hi ha... de formigó, jo els he vist a Sabadell amb zones de camins, que són uns conos de formigó. Doncs no és mala idea, gegant, Carme. I són de formigó. Doncs no és mala idea. No és mala idea. Si piquen el peu, se'l trenquen. Que sí, per que tant, sí. Per tant, ja no el poden utilitzar. Doncs mira, no és mala idea, Carme. I perdona'm un incís, i respecte a això que has dit que aquest parc no estava dissenyat perquè la gent tal i qual... No, que no estava dissenyat amb llum, Carme, però que repeteixo, les coses es poden repensar, eh? Clar, perquè des de la pandèmia, Isabel, jo, que tota la vida he vingut fa 20 anys o 25, que estic vinguent gairebé cada dia dos o tres vegades pels animals que tinc, i em trobo que des de la pandèmia hi ha molta gent. No només gent que tenim animals, gent amb nens... Gent que passeja, Carme, que sí, que sí. I l'altra cosa, quan arriba l'estiu, a Palau trobes moltes fonts per poder veure tant els que anem amb bici, caminant o animals, i aquí no n'hi ha ni una. Aquest trajecte no, Carme, aquest trajecte es considera ja més polígon, és veritat. Es considera ja més polígon i no n'hi havia. Tu saps que aquí al poble, a tots els trajectes hi ha fonts, als parcs infantils hi ha fonts, a tot arreu, i això ho tenim cobert. Aquest trajecte, però repeteixo, fins fa poc potser no es trobava la necessitat i potser, per lo que tu acabes de comentar, aquest canvi d'hàbits, la pandèmia, bueno, doncs també ens ha canviat alguns hàbits i potser, ho apunto també, ho apunto també, per tal de, bueno, de donar-hi un parell de voltes. El tema de les papereres, si falten papereres de lo que és el Pont Vell fins a Mossos, això no hi ha cap problema, això la reposarem. A la millor és que ens hem quedat sense estoc. No ho sé el motiu, però normalment aquí sempre tu saps que hi ha hagut papereres, que n'hi hem anat posant, les hem anat reposant. Per tant, sempre no, d'uns anyets cap aquí. D'uns anys cap aquí, exacte, perquè tampoc no tenia tanta utilitat aquest espai, que ens sabia greu, perquè realment és un espai molt bonic i no hi havia massa utilitat. I és veritat que ara hi ha molta més concurrència de gent. I el tema de... Que ja que som uns privilegiats de tenir aquest espai, de tenir aquests espais, per tothom, no només pels animals. No, i tant. Perquè si ens respectem... I
estarem tots aquí. Només faltaria, Carme, i tant que exacte. Sí. I l'altre tema, gossos perillosos, li comentaré a la policia i també tenim uns punts negres que es fan uns serveis més estàtics i els hi comentaré també que estiguin més alerta d'aquest tema perquè és un problema també, no només aquí al Parc Municipal, Carme, que aquest tema de gossos perillosos, la veritat és que a mi és un tema que em preocupa moltíssim perquè cada vegada anem a més i normalment l'actitud, no tothom, no es pot generalitzar, però darrere d'un gos perillós de vegades doncs les actituds del propi amo amb estressa no acaben de ser les correctes. Sí, senyora. Doncs Carme, moltes gràcies, que tenim una altra trucada que fa estona que s'espera. Gràcies, Carme, i bon any, una abraçada. Bon any a tots. Adéu, guapa. Per atendre'm. Adéu, a tu, bon dia. Només faltaria Déu. Bon dia, Carme. Tenim una trucada que fa una estona que s'espera. És la Marta, que ens truca des de la Florida. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Marta, bon dia i perdona l'espera. No, no. En primer lloc, moltes gràcies pel teu temps i per aquest espai que ens ha donat. Només faltaria. Per no monopolitzar l'ús de la paraula. A veure, jo truco de la Florida de Santa Perpètua de Mogoda, que som aquell sector oblidat entre la Llagosta i Santa Perpètua. I dic oblidat perquè estan al carrer, que és un perill passejar. La meva mare va caure, la mare de la meva veïna va caure, són aceres molt estretes, normalment hi ha faroles on hi ha columnes a les aceres, has de baixar al carrer. Els contenidors estan d'una manera a full de bosses de basura, d'escombraries, els mires i sembla mal cos. Clar, al final, dius, és un lloc bé perquè és una zona residencial bé, clar, no és gens barat, viure. Mira, i mare de Déu. Nosaltres vivim a la rotonda que divideix la Llagosta entre la Llagosta i ja la Florida. No sé si vostè es situa. Per l'esclat, Marta. Sí. Pel parc de la Pau. El parc de la Pau. Sí. El parc de la Pau no sé si és el que dona amb la carretera nacional que fa cantonera, que fa cap de cantó. És aquell? És Avinguda 3, és l'Avinguda 3, el carrer, la carretera que va cap a la Llagosta, amb esquerra abans d'arribar a la rotonda. Clar, exacte. Llavors, aquest parc està ple d'extrements. És a dir, tots els meus veïns que tenen gos, o sigui, cada dia s'han de canviar les sabates quan van a passejar-los. Perquè, clar, hi ha la gent, des dels excrements, estan les herbes molt altes, no els veus i et trobes la sorpresa. Però això no és el pitjor. El pitjor és que no tenim ni pas de vianants. O sigui, és a dir, quan et deixa el bus, el segaler, allà al davant, el descampat, o sigui, creuar... compte, Vull dir que no és fàcil, te n'has d'anar al pas de vianants de la rotonda. A les herbes d'allà, de la part de les fàbriques, no pots anar per les ceres, se'n fiquen dins els ulls. I jo dic, per què està la part del llac tan arreglada, amb llumetes? I nosaltres què passa? Que som uns marginats? És que no ho entenc. Jo he vist des de 2019 aquí, a la Florida, i la veritat és que estic al·lucinant bastant, de lo deixat que està tot. No sé, jo crec que hauríem de fer un pensament, en la Florida, perquè es paga molt, per com s'ha conservat, l'espai urbà. Que no, Marta, que a més no té res a veure el que paguem o deixem de pagar amb que tinguem un poble endreçat. Evidentment que hem de contribuir com tothom, però que això no té res a veure en que tinguem les coses ben endreçadetes. A veure, el tema de la Florida en quant a voreres estretes. Florida ens hi trobem i també ens hi trobem en altres zones del poble, com pot ser el casc antic o algun altre carrer. Aquestes edificacions de fa molts anys, aquestes voreres que es van fer estretes, perquè en el seu moment suposo que la gent anava pel mig del carrer i no necessitava perquè no hi havia massa vehicle, en aquests moments és un problema. És un problema que el que estem fent, i ho saps perquè a la Florida ja n'hi ha diversos carrers, i el casc antic també, i alguna altra zona, és fer plataformes úniques perquè en molts carrers no permet eixamplar voreres i, a més, el que volem és que la persona tingui prioritat per davant del vehicle. Per tant, cada vegada que estem fent la remodelació d'un carrer, i ara a la Florida hi ha un altre arranjament i construcció de plataformes úniques, ara no me'n recordo exactament a quina zona, però de mica en mica el que es vol fer és això, plataformes úniques a on es pugui transitar amb prioritat de persones, també de pas de vehicles a alguns carrers, però sobretot amb prioritat de persones i que qualsevol persona amb mobilitat reduïda o no pugui passejar tranquil·lament. Per tant, aquí ho anem fent de mica en mica.
no tornaré a explicar tot el tema de companyies. Normalment ho fèiem amb col·laboració, teníem un conveni amb les tres companyies de llum, de telèfon i d'aigua, però en aquests moments alguna de les companyies, sobretot les elèctriques, s'hi han posat bastant d'esquena i ens és difícil arribar a acords, perquè a l'hora de fer la plataforma única el que volem és anar traient pals, que també és un altre estorb que hi ha a les voreres, i de mica en mica anar-los traient. Però repeteixo, amb les elèctriques en aquests moments estem tenint moltes dificultats. El tema del Parc de la Pau, evidentment que ho passaré a l'igual que ara amb la Carme, dèiem, del Parc Municipal. La llàstima és que si tothom complíssim amb la normativa i al moment que el gos fa la caca la recollíssim, molts problemes ens els estalviaríem. Però malauradament encara hi ha persones que no ho fan. Que la talli, perdoni. Però, clar, una supervisió, almenys. Sí. Que porta els gossos. El tema dels carrers, a part que és un estrès, és que les aceres estan trencades, eh? Vull dir, fan la rajola sortida... Però això, Marta, t'agrairia que ens diguessis de quins carrers, Marta, perquè segur que no són tots. Al carrer 10, a l'avinguda 3, perdona, Marta, tinc un missatge que ens ha arribat, és que és de la mateixa zona, de la Paula, que ens feia arribar, que ens ho ha fet per escrit, que ens ha enviat un mail, i parla d'aquest mateix tema que està parlant la Marta, i ens diu això, que hi ha, estan escardats, que són perillosos, i parla de l'avinguda 3, al carrer 10, al carrer 11, o sigui, seria tota aquella zona, no? Doncs agraeixo la Paula, perquè, Marta, està bé, però si ens concreteu, llavors jo els hi puc donar directament a les brigades perquè s'ho vagin a mirar. Per tant, al igual que ha fet la Paula, si tu n'has detectat algun altre, fes-nos-ho arribar aquí a la ràdio o fes-m'ho arribar al alcaldia, cap problema, i llavors ja els treballadors van directes, ho miren i tenim la possibilitat d'encertar-ho amb més... Sí, de concretar. Exactament. I Marta, una cosa... El pas de vianants també, sí. A quina alçada, Marta? Perdona, és que, Estrella. No, ho dic perquè la Paula també parlava d'això, que de carretera nacional 152Z, que està a prop de la rotonda de la Llagosta, hi ha un pas de vianants sense ni tan sols una llum per il·luminar el pas de vianants. Bueno, això és molt nou, també us haig de dir que això és molt nou, que tota la vida hem funcionat amb passos de vianants sense llum, el que passa que va ser una millora que ens va fer l'empresa, i la veritat que ens estan agradant. I per llocs concrets, mira... Marta, ara que m'ho estàs dient i ho estem parlant, l'altre dia el regidor, el Sergi, m'ho deia, que hi havia arribat ja algun tema sobre, algun comentari sobre el que tu estàs dient, i ara m'estic recordant que segurament per aquí, a tocar l'esclat, em deia, a tocar la rotonda de la Llagosta, que ens estaven plantejant de posar-ne un amb llum. Però bueno, amb llum o sense llum, la qüestió és que hi hagi pas de vianants i no hagi d'anar a fer una gran volta, perquè el que passa en definitiva és que no es va fer la volta i es creua pel mig de la carretera amb la inseguretat que això suposa, Marta. I sabeu quin problema molt greu jo veig aquí? Que jo m'he fixat, quan vaig en cotxe de nit, que venen els patinets, que no tenen gaire visibilitat, i avui dia les bicicletes i els patinets, vull dir, no, ja no és que no els puguis tocar, és que tenen molta preferència. I ho veig molt incompatible amb l'estat en el que es troba aquesta carretera, que un dia pot haver una desgràcia, d'un atropellament, A tot el tema dels patinets, Marta, ara és molt nou, ens hi hem d'anar acostumant, a la gent que vagin amb patinets han de respectar també la normativa, han de portar totes les mesures de seguretat. Jo penso que és un bon mitjà per moure't pel poble, però clar, sempre i quan es faci amb condicions i es faci bé. Per tant, amb això també la policia també està fent estàtiques, també està aturant a gent, està informant, perquè està bé, però tenim un poble molt pla que ens ho permet anar amb bicicleta, anar amb patinet, però clar, amb totes les mesures i sense fer el boig. Clar, és que jo, simplement per resumir, perquè vull deixar altra gent parlar, és simplement que la Florida està deixadet, al costat de Santa Perpètua, i que crec que s'hauria d'estimar. T'haig de dir que la gent de la Creueta em diuen que el barri de la Creueta està deixat i que Can Folguera també. Cadascú vivim el nostre entorn més proper, Marta, i és lògic que veiem les coses que s'han d'arreglar, i a més és que us ho agraïm que ens ho feu arribar. Però, Marta, si no et fa res, la Paula ja ens ha concretat una mica més, fes-nos-ho arribar al meu correu electrònic, ens ho fas arribar aquí a la ràdio, la manera que tot vagi millor, i així anem directament als llocs. Deixa'm que et pregunti, aquest pas de vianants, a quina zona, a quina alçada el situaries? Jo el pas de vianants el situaria entre la carretera nacional, o sigui, la carretera nacional i el carrer Cadaqués. I el carrer? Cadaqués. Cadaqués.
Clar, perquè estaria equilibrat. Del polígon tindríem industrial de Florida, potser. A la rotonda, no? A prop de la rotonda, i en tindríem un que ja és que al final no hi ha zona urbana Pimollet, és que és una mica, no sé, és com carretera tot, no? Doncs pues allà tindríem com també una divisió i una possibilitat de passar amb una mínima seguretat. Només et vull també comentar que l'altre dia, i vaig recordant, el regidor em deia que per fer qualsevol actuació a la carretera nacional, com que no és de l'Ajuntament, que és de carreteres, s'han de demanar permisos i ens han d'autoritzar perquè, si no, encara ens multarien. Vull dir que hem de demanar permís per actuar als carrers del municipi, no hi ha cap problema. D'un dia per l'altre podem pintar un pas de vianants. A la carretera nacional ho tenim, però tot i així em va dir que també estava amb el tema perquè algun altre veí li devia comentar. Marta, ens posem, ens hi posem. Està perillós, eh? Perfecte, doncs t'ho agraeixo moltíssim, Marta. Bon any. Moltíssimes gràcies pel teu temps. A tu, adéu, bon dia. Doncs dues trucades teníem, però tenim encara pendents per respondre a altres temes. Per exemple, la Susana, a través del Facebook, ens ha fet arribar dues consultes. Una diu que els contenidors que estan al carrer del Mercadona diu que porten gairebé 3 mesos trencats perquè un cotxe va tenir un accident, que quan està previst que s'arreglin. La Susana, no m'has dit? Sí. Molt bé. Doncs, Susana, abans d'arreglar aquests contenidors, l'Ajuntament hem de reclamar a l'empresa asseguradora que faci el peritatge dels desperfectes causats per aquest accident que es va provocar. Nosaltres ho tenim tot preparat, però necessitem el peritatge perquè l'asseguradora es faci càrrec del cost econòmic que tindrà que arreglar aquests, l'arranjament d'aquests contenidors. Esperem que sigui el més aviat possible. Evidentment, sempre que podem imputar algun d'aquests càrrecs a l'asseguradora ho fem, per no haver-ho de pagar dues vegades als ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua, i esperem i desitgem, suposo que aquestes festes de Nadal tampoc no ha facilitat, que quan la companyia asseguradora ja ens passi el peritatge, automàticament ho tenim tot a punt per arreglar-ho. I també la mateixa Susana ens preguntava que si el carrer de Martí Costa, la part que dona la nova plaça del 8 de març, serà peatonal. Aquest tram de carrer, Susana, el carrer Martí Costa, serà de plataforma única i només podrà ser utilitzat pels veïns i veïnes que disposen d'un gual i puguin, per tal de que puguin entrar i sortir dels seus aparcaments. Per tant, en principi sí. Sabeu que tot el casc antic anem treballant a través també d'una comissió ciutadana que participa per tal d'anar-lo peatonalitzant i que hi hagi preferència per les persones, i aquest tram concretament de Martí Costa serà tal i com t'he comentat. Després, per mail, ens ha arribat també una pregunta que ens feia la Sandra, que feia referència a temes de Nadal, perquè preguntava per què a Mas Costa cada any hi ha tan poca llum nadalenca, que només es posa als fanals de prop dels bars, del bon supermercat, de la clínica, o sigui, on hi ha comerç, i diu que la veritat que tot el de més queda superpobre sent una època tan maca com és el Nadal. La veritat és que suposo que aquest Nadal en teníem ganes, no? Perquè teníem ganes de fer cosetes diferents, de fruit de tots aquests mesos tan complicats que hem passat. A veure, ho hem explicat moltes vegades. Com es diu la... Sandra. La Sandra, molt bé. Doncs, Sandra, normalment les llums de Nadal s'instal·len en les zones comercials. Ni a Santa Perpètua ni a cap ciutat d'enlloc tenim llums a tots els carrers, tot i que és de tant en tant algú t'ho diu, eh? Imagina't, si just tornant de vacances d'estiu comencem a posar llums i les acabem de treure al mes de febrer, març, pràcticament ens tirem mig any posant, disfrutant-les i traient-les. A tot el municipi és impossible. Per tant, vam haver de posar uns criteris d'on es posaven i on no. Es posen en zones comercials, intentem arribar a tots els barris de la millor manera possible, però s'ha d'entendre que no podem instal·lar aquest guarniment a tots els carrers de la ciutat perquè tindria un cost econòmic molt gran. No obstant això, prenc nota de la teva proposta per veure si podem ampliar en les properes festes de Nadal una miqueta més de llum. És un cost important. Ja no només del cost de subministrament dels llums, que això és el de menys, cada vegada són més LEDs, vull dir que el cost és molt poquet, però sobretot és totes les hores que s'han d'invertir amb treballadors de la casa posant-les i traient-les. De totes maneres, no hi haurà llums a tots els carrers de Santa Perpètua, però sí que ho tenim en compte, Sandra, per tal de que en propers anys puguem intensificar
una miqueta més la quantitat de llums en aquestes zones que ja tenim marcades i estipulades des de l'Ajuntament. Doncs tenim encara una pregunta que també ens ha arribat per mail de la Jèssica, que diu volia saber per què encara no s'ha fet res amb la reclamació d'aquell encreuament del carrer de Sant Antoni, que segueix igual de perillós. I volia afegir una qüestió, perquè la part del llac, el centre del poble, entre d'altres, estan tan ben cuidats, amb passos de zebra il·luminats, les màquines aquestes de la gent gran per fer exercici. A la creueta no hi ha res d'això. Al parc de la creueta es podrien posar les màquines, els passos es podrien il·luminar. Diu, quina diferència hi ha entre una part del poble i una altra? Cap ni una. Les diferències és que normalment aquests passos, repeteixo, aquests passos no hi ha hagut, ha sigut cost zero per l'Ajuntament, perquè l'empresa que va guanyar l'aplica ens ho va fer com a millora. Per tant, ens en va posar set, va sortir la informació, l'informatiu, i hem vist que, bueno, que en alguns llocs funciona, com ara estàvem dient amb la Marta, que potser en alguns llocs queda un pèl més fosc, pot ser un avantatge. No posarem passos il·luminats a tots els passos de vianants, però sí que es posen en aquells on hi ha més afluència de gent, on hi pot haver un risc més gran per la seguretat de les persones, i repeteixo, aquests han estat gratuïts, no ens ha costat a la ciutadania perpetuenca ni un euro, però hem vist que pot tenir alguna utilitat per algunes zones concretes on pot millorar la seguretat. M'apunto allò de les màquines, Jèssica, i el tema aquest que em dius la del carrer Sant... La cruïlla del carrer de Sant Antoni, que deia que giraven per una banda i en l'altra en el darrer línia, que ho explicava, que era perillós, que ens va enviar unes fotografies. Li vaig passar a la policia i preguntaríem al Xavi, al cap de policia, a veure si li han donat una volta, perquè evidentment quan ens feu una proposta el que fa és el departament pertinent estudiar-ho i et direm alguna cosa. Realment, el que tu ens vas comentar tenies raó, per tant, mirarem, preguntaré a veure quines possibles solucions han estudiat i què hi podem fer aquí. Moltes gràcies, Jèssica. Mentre fèiem aquest espai, també ens han arribat dues més a través del WhatsApp. El Pere, que diu, jo volia preguntar si tenen alguna intenció en posar remei amb el tema... suposo que diu, de les defecacions dels gossos. Tenim pobles veïns que ja han començat amb les anàlisis d'ADN de les femtes per poder identificar els propietaris incívics. Per què no s'aplica una mesura similar aquí al poble? Això ho vam mirar en el seu moment quan va sortir. Em sembla que Parets va ser un dels que van fer una prova pilot conjuntament amb una universitat, i la veritat és que la valoració i avaluació que en fan alguns d'aquests municipis és que el cost és tan summament elevat que no surt a compte. No deixem de pensar que tot el que fem, el cost el paguem entre totes i tots. Bueno, aquesta és alguna experiència. Ara fa temps que no tinc retorn d'algun dels municipis que inicialment ho van posar en marxa, perquè jo també em va semblar... bueno, que podia ser una molt bona proposta, perquè, repeteixo, la persona que va amb un gos i veu la policia, recull la caca. Quan no es recull? Doncs quan se senten que no se senten vigilats. Evidentment, no hi ha un policia darrere de cada ciutadà que treu el seu gos a passejar, i, per tant, aquesta proposta inicialment vaig pensar que podia ser bona, però a la pràctica el que m'ha arribat, la informació que tinc, és que el cost que això suposa no és rendible. Us haig de dir també, Pere, que s'està posant moltes sancions a molta ciutadania. I ho he dit moltes ocasions, pagar 300 euros per una caca ja és tenir ganes, i en tenim alguns de repetidors, i us asseguro que es paguen, perquè és que si no, això va per la Diputació, i vull dir que es paguen. Però, malauradament, encara hi ha persones doncs, que no ho recullen, cada vegada menys. Haig d'agrair a la ciutadania en general que d'uns anys cap aquí hi ha hagut una sensibilització i un civisme molt gran, però és cert que encara hi ha persones que no ho fan. Per tant, el Pere ens apunta que Caldes ho estan provant. Doncs mira, amb l'alcalde de Caldes, que estem a dins del Consorci de la Mer, d'aquesta associació que tenim de municipis, ho parlaré i a veure com ho han fet i quin resultat els estan donant. Però ja et dic, els primers valoraven que la relació cost-efectivitat ho consideraven que era un excés. I després l'altra pregunta que ens ha arribat és de la Noemí, que ens estava escoltant i diu que acaba d'escoltar sobre les plataformes per treure les voreres de la Florida. Diu l'alcaldessa que hi ha problemes amb les elèctriques i pregunta llavors per què no s'han tret els pals de telefònica de l'última fase, la fa feta anys, a la zona de l'avinguda 16-17. Diu que s'estan podrint i hi ha un munt de cables.
O senzillament perquè telefònica no. Jo, a veure, telefònica també hem tingut alguna dificultat, però sobretot amb les elèctriques, cosa que amb la companyia d'aigües, i ho vull dir-ho, és una companyia que treballem colze a colze, que estem tirant endavant projectes i tenim una entesa molt bona, però sobretot amb telefònica, però sobretot amb elèctriques, l'Ajuntament fem les obres i continuen quedant els pals allà, i aquests pals no els podem treure a l'Ajuntament, ha de venir la pròpia companyia a treure aquests pals. De totes maneres, Noemí, digue'ns també, el mateix que abans hi deia la Marta. Ella parla de l'Avinguda 16, 17... Que són pals que estan en desús ja, sí, bueno, pel que interpreto. És el que diu, que són pals de telefònica i que s'estan podrint, que hi ha un munt de cables. Val, doncs si hi ha cables vol dir que encara estan en actiu. I diu que estan posant més cables. Clar, clar, aquest és el problema. Però t'agrairia, Noemí, que, val, Avinguda 16, 17, si ens pots concretar una miqueta més, perquè si realment aquests postes tenen perill i per la seguretat de les persones, això sí que els hi podem fer un requeriment. Ara, treure el pal, si la companyia no s'hi posa bé, la veritat és que l'Ajuntament no podem fer res. I és un gran problema perquè teníem un conveni molt xulo, l'Ajuntament feia l'obra i les companyies posaven els cables, després retiraven els pals, i és una llàstima que no vulguin seguir amb aquesta coordinació per tal de mica en mica anar traient tots aquests pals. Però nosaltres continuarem insistint. Però si ens ho pots concretar una miqueta més, perquè aquestes avingudes solen ser molt llargues, ens concretes una miqueta més a quina alçada i ens ho anirem a mirar. Doncs esperem que sí, que la Noemí ens estigui escoltant i ens ho faci, doncs, arribar, i li farem arribar a l'alcaldessa. Són les 10:06 i ens hem allargat com sempre una mica. Però està bé, perquè a més era el primer del 2022. I hem tingut trucades, que és el que ens agrada moltíssim, i esperem que aquest any continuï així. Moltes gràcies a totes i a tots i molt bon dia. Doncs nosaltres, amb aquest comiat a línia directa amb l'alcaldessa per part d'Isabel García, també acomiadem aquesta edició de l'Informatiu Matí, perquè ens està picant a la porta des de fa estona l'Andrés Aracil, que vol fer el magazín Fem Matí. Bon dia, Santa Perpètua!